Bueno, bona tarda i benvinguts tots. Jo em presento, em dic Joaquim Coello, i per una imprudència del Col·legi d'Economistes m'han nombrat president de Castells, però he tingut l'ajut d'en David i de l'Ivan, Ivan Planes i David Ros, que són aquí, i presentarem aquesta sessió, l'hem estructurat en dos parts. La primera part és parlar dels treballs que s'han presentat, molt abundants, més de 30, sobre els 5 mòduls. Vam estructurar les àrees sobre les quals s'escrivia i es treballava amb 5 mòduls, que no els repeteixo perquè ara en David em farà esment quan comenci la presentació. I després hi haurà una presentació dels professors Guillem López de l'UPF i Antoni Castells de l'UB i moltes més coses que vostès ja coneixen que han estat. I plantejaran i debataran sobre assumptes relacionats amb les seves respectives ponències, que són temes diferents. Seguirà un col·loqui amb ells. Podran vostès també fer preguntes a en David Ros i l'Ivan Planes, el relator i el vicepresident de l'Eix, sobre els treballs presentats. Per acabar, i vull acabar ràpidament perquè no sóc jo el que haig de parlar, vull agrair l'ajut i la contribució del coordinador del Congrés, en Daniel Kerr, que ha fet una feina insubstituïble i de valor immens. Moltes gràcies, Daniel. És allà baix. Moltes gràcies. I finalment dir que per mi ha estat un plaer fer aquesta tasca i vull agrair al Col·legi d'Economistes i als autors de les comunicacions d'una qualitat i originalitat extraordinàries en el sentit literal del terme. És a dir, extraordinàries, és a dir, no ordinàries, gens ordinàries. Aquest congrés, per mi, m'ha permès aprendre i fer amics. Què més podia desitjar? Els deixo amb en David i l'Ivan. Posaré dret, que serà més fàcil. Bé, bona tarda. Igualment agraeixo al Col·legi de l'Organització. Haig de dir que les ponències de l'Eix són de moltíssima qualitat. És un compromís per mi molt gros, perquè 30 ponències i tinc més o menys 30 minuts per parlar, no puc parlar de les ponències gairebé. Hem seguit una metodologia que és agrupar-les temàticament en funció d'aquesta agrupació que més o menys respon al que els diferents ponents han anat treballant. Començarem per l'organització territorial de Catalunya, que és un tema que no és un tema nou, fa molts anys, i ha participat en Joaquim Clusa, l'Isidre de Llucià, l'Albert Miravet i la Maite Vigalta. Tots quatre agafen el tema del territori des de punt de vista molt diferents, però veureu que el que els hem treballat són complementaris entre ells i realment és molt interessant. La primera conclusió és que el nombre d'administracions a Catalunya és excessiu i innecessàriament complex. Pensin en els 947 ajuntaments, els 42 consells comarcals, les 4 diputacions, sabeu que són 6 vegueries o 9, no me'n recordo, 3 consells de vegueria, l'entitat metropolitana, les tres entitats al voltant de l'entitat metropolitana, els ajuntaments, les entitats locals menors, i això hem de pensar que aquest congrés va enfocat a l'eficiència, a la sostenibilitat i a l'equitat. Per tant, no ens podem permetre que tinguem un euro que no sapiguem com s'administra o qui l'ha d'administrar, i aquesta coincidència sí que és de tots quatre ponents. Tenim un excessiu mapa de les administracions. Llavors,
Hi ha estudis... Bé, anem a la segona conclusió i l'explicarem. La segona conclusió és que criteris d'eficiència i sostenibilitat aconsellen organitzar l'administració a Catalunya a partir de dos nivells, la Generalitat de Catalunya i el món municipal, sense innecessàries duplicitats institucionals ni superposició d'estructures polítiques i administratives amb confusió de competències. La delimitació de les administracions es pot fer, ja que ens ve donada per les competències de cadascuna d'elles. Com és i com sembla que pot ser l'organització territorial dels serveis de la Generalitat? La Generalitat, la seva organització territorial, ha de respondre a una dimensió mínima, raonablement homogènia en el conjunt del territori i propera al ciutadà. I no necessàriament coincident ni amb la vegueria ni amb la comarca. Hi ha un estudi molt interessant dintre d'aquestes ponències que estudia a fons com s'han organitzat els Mossos. Els Mossos s'han organitzat en 103 centres de gestió, on el que s'ha buscat és precisament l'eficiència i la sostenibilitat. Un altre estudi que s'ha treballat a fons també és l'organització dels bombers, i també amb criteris d'eficiència i sostenibilitat s'han organitzat en 151 parcs. Per tant, quan busquem l'eficiència, no necessàriament anem a parar ni a la comarca ni a la vegueria. El món municipal. El món municipal, hi ha una pila d'estudis que es veu. Primer, es constata les dificultats de que tinguin recursos. Quan hi ha serveis, els mínims que necessita un ajuntament, és defensar-se, saber quines obligacions té, com les ha d'omplir. Per tant, tots els ajuntaments tenen aquestes obligacions. Bé, doncs, per sostenir aquest assessorament fonamentalment jurídic, per veure les llicències, tot això, es necessita ja una mínima estructura. Quan comencem, hi ha serveis d'aigua, quan hi ha serveis de clavegram, etc., realment, per ser sostenible, veiem que la dimensió actual dels ajuntaments petits no és sostenible. Llavors, hi ha una pila d'estudis que van estudiant a partir de quin nombre d'habitants són sostenibles els serveis. I llavors veiem que hi ha serveis que són sostenibles a partir de municipis de 500 habitants, de 10.000, de 20.000. Una de les hipòtesis propostes d'aquest congrés és que realment l'organització municipal se centri sobretot en unitats bàsiques administratives a partir dels 10.000 habitants. Seguim amb les conclusions. L'excessiva fragmentació és una de les qüestions a resoldre amb la definició d'un nou model territorial. Avui Catalunya té 947 ajuntaments amb 125 municipis aproximadament per cada milió d'habitants. Si mirem Dinamarca, i una de les ponències treballa, aprofundeix bastant en el tema Dinamarca, que ja havien fet una reducció molt gran del nombre d'ajuntaments a 398 i ara recentment han reduït a 98 ajuntaments, veiem que tenen 17 municipis per cada milió d'habitants. Hi ha més exemples que es tracten en aquestes ponències. Un cas és, per exemple, també el de Portugal, que tenen 28 municipis per cada milió. Bé, què es proposa en el món municipal? Es proposa un nou model amb poques institucions. El model es basa en les àrees bàsiques administratives, aquestes de més de 10.000 habitants, i els municipis,
assumint i respectant la planta municipal del país en la seva totalitat. Estudis actuals i de fa temps, d'Enric Casasses, del propi Joaquim Clusa, etc., sempre diuen que aquí a Catalunya tenim el campanar i això és una cosa a considerar, el qual ens diu que hi ha d'haver-hi un respecte per el que és el col·lectiu bàsic. Per tant, ens trobaríem amb àrees bàsiques administratives i els municipis. Què aconseguiríem amb això? Pues passar de 947 ajuntaments a 200-300 àrees bàsiques. Sí, i bé, se'm deu haver traspaparat alguna cosa, és a dir, fonamentalment aconseguiríem una reducció passant, i passaríem a 30 ajuntaments per milió d'habitants, aproximadament. Bé, no entrarem en això, això sembla, quan hi ha un estudi d'aquest, aquí darrere hi ha fins i tot una tesi doctoral que estava basada precisament en això, realment no és una bufada de colom, sinó és intentar posar al costat dels estudis econòmics de la viabilitat amb el dret. Aquí tenim un dret que s'ha oblidat. Amb la transició hem assumit el dret públic espanyol, però hi ha un dret públic català que era molt ric, i que hi ha col·lectius que el treballen i que es considera que en els seus principis és plenament vigent. Això també ha anat a buscar una mica el dret públic català. I amb això hem acabat el primer bloc. El segon bloc, governança i qualitat institucional. Aquí hi ha aportacions d'Albert Carreras, d'Antoni Castells, de Marçal Ferrer, Joan Anton Font, José García Montalvo i Jaume Renyer. Catalunya no pot. Heu de pensar que resumir les conferències amb una diapositiva us haig de fer una trampa per provocar-vos-a. Catalunya no pot. Catalunya, pel fet de ser una administració subestatal, no té una política monetària pròpia, té molt reduïda la capacitat fiscal i, per tant, té molt limitats els instruments de política econòmica que han quedat reduïts a polítiques d'oferta. En aquesta crisi ho hem patit, la qual cosa ens ha afectat, els grans serveis de salut, ensenyament, benestar, la possibilitat de fer infraestructures, etcètera, etcètera, entre cometes, les retallades. Sense aquestes polítiques, Catalunya difícilment pot tenir una política econòmica adequada. Ara canviem el zoom. I Europa pot. Veiem que els estats membres de la zona euro també ho tenen complicat, però lògicament tenen més mecanismes. Els estats nacionals, els estats membres de la zona euro, tenen una capacitat, tot i que limitada, tenen una capacitat per regular de manera efectiva la demanda agregada en presència d'uns mercats altament integrats. És a dir, es troben aquestes economies davant d'uns mercats que són realment molt potents. I les institucions són institucions que podríem definir com a institucions tecnocràtiques, supramunicipals, que no tenen una verdadera legitimitat democràtica, ja que no coincideixen de vegades els poders de decisió amb la democràcia. Es mostren... Bé, veiem que per garantir un bon funcionament del mateix mercat, per proporcionar a la societat allò que els mercats no poden oferir, per prevenir les crisis econòmiques i pal·liar-ne les seves conseqüències, cal una correspondència bàsica entre l'àmbit d'actuació de les organitzacions estatals i l'àmbit dels mercats. Si no, els mercats van per un cantó i les polítiques per un altre. Aquest és un tema bastant complex, jo m'ho he hagut de llegir diverses vegades, però com que tenim aquí un dels ponents, si després hi ha dubtes, segur que ens ajudarà a posar una mica més de llum que la que hi poso jo.
Tercer. També s'observa que els àmbits de la democràcia i del poder polític no es corresponen. Quan es tenen governs elegits democràticament, però amb un poder més fictici que real, no tenim ni estats sobirans ni una democràcia global, ja que és en altres instàncies on s'adopten les decisions. Cal, doncs, que existeixi també la correspondència entre l'àmbit d'exercici de la democràcia i el del poder polític. És una queixa de que això s'ha perdut i aquest és el planteig. I ara canviem el zoom. Estàvem a Catalunya, Europa, baixem ara dintre l'administració perquè les ponències han agafat diferents nivells i en aquest cas es parla de que per una bona governança cal una funció directiva professional. Hi ha entre diferents ponències bastant debat sobre el lideratge polític, el lideratge professional. Moltes ponències remarquen, algunes ponències remarquen la necessitat de que siguin lideratges professionalitzats. Es requereixen bons professionals, intel·ligents, amb bons valors i que siguin capaços de fer aquest lideratge institucional, tant a nivell del lideratge polític, el personal electe, com el lideratge professional, el del personal que porta coneixements tècnics de gestió i capacitat operativa. Un model de gestió pública professional permet aportar expertesa en el procés de presa de decisions i de disseny i implantació de les polítiques públiques. El seu seguiment, la seva avaluació, hi ha bastantes ponències o algunes ponències que remarquen el que moltes de les decisions es prenen lògicament per compromís electoral, però que moltes vegades si es fes una avaluació prèvia possiblement no es prendrien aquestes mesures. Hi ha alguna ponència que precisament fa tot una anàlisi de la política de l'habitatge i dels errors que es cometen precisament per no fer aquesta avaluació. Per tant, permet el seu seguiment, avaluació i millora i en definitiva el manteniment i gestió d'aquesta intel·ligència institucional. Com a model, ja tant en la legislació catalana com en la de la Unió Europea, es planteja en forma de model obert. Nosaltres tenim l'oportunitat d'harmonitzar amb aquest model dels països que ens envolten i establir de manera ordinària i continuada la pràctica de preguntar i escoltar les opinions i propostes i iniciatives de la ciutadania. Per tot això ens cal una administració electrònica. Les coses que primer ens preocupa lògicament és que això s'ha de fer amb anàlisis previs, perquè si informatitzem s'han donat molts casos que el que fem és cronificar les deficiències prèvies. Els models han d'estar interrelacionats, de la mateixa manera allò que demanem la finestreta única no pot ser la quantitat d'informacions que se'ns demanen als ciutadans quan hi ha la informació dins de l'administració, i han de possibilitar que les dades que es desprenen dels procediments tramitats electrònicament s'incorporin de forma automàtica al portal de transparència. És a dir, no cal aprofitar la potència que tenen els sistemes informàtics perquè en el moment que estem gestionant i d'allà es desprèn una informació, que no hàgim de fer a banda tot un altre sistema per veure la informació que és necessària que estigui en el portal de transparència. Lògicament, amb totes les prevencions, i les ponències ho expliquen perfectament, que mereix en aquest sentit la protecció de les dades personals. Sí, en els temps de bonança hi ha hagut una proliferació, hi ha hagut un anar a buscar l'eficiència pensant que el sistema administratiu funcionarial dificultava la gestió, i han proliferat com a bolets
empreses i organismes autònoms. La crisi realment ha posat sobre la taula el problema i hi ha bona part d'ajuntaments catalans que han optat per reduir significativament tot aquest nombre d'ajuntaments i han passat a un model on només subsisteixen les empreses públiques que els seus respectius pressupostos o el mercat permeten finançar. Això, aquí hi ha un tema que el debat està obert, lògicament, que és s'ha volgut contraposar. Jo sí que haig de dir que amb els anys que he estat treballant també com a interventor amb ajuntaments i abans d'interventor amb altres funcions, una de les matèries que no s'ha acabat de resoldre bé és el paper, la relació del personal directiu i el paper de les funcions de control jurídic i econòmic. Bé, és obvi, i aquí tenim dues experiències com són les dels ajuntaments de Barcelona i de Reus. L'Ajuntament de Barcelona realment va tenir una expansió d'aquests organismes de forma important, però el mateix ajuntament les ha anat reduint. L'Ajuntament ha mantingut sempre un cos potent d'interventors que ha treballat directament amb els gestors. El cas de Reus va ser un altre cas on van proliferar molt aquests organismes i es va arribar a posar en dubte la sostenibilitat de tots aquests organismes, i en el moment que s'han fet tots els treballs per intentar reconduir i fer que siguin sostenibles, en aquell moment, a partir de determinats imports, lògicament, torna a estar molt present el control jurídic i econòmic d'aquests organismes, tot i que siguin de caire empresarial. Passem a un altre grup, aquest és molt dens, més llarg, hi ha molta matèria, hi ha aportacions de Montserrat Bassols, Núria Bosch, Marta Espasa, Guillem López Casasnovas, Àlex Madariaga, Albert Miravet, Esther Pallarols i el col·lectiu XNET. Agafem tot el ventall, perquè aquí tenim especialistes universitaris en el tema fiscal, tenim un inspector d'Hisenda, tenim secretaris municipals, tenim persones vinculades a la intervenció i també a un món com és el del col·lectiu XNET, que ells porten una lluita, que són els que van obrir el tema de les targetes Black de Caixa Madrid. Per tant, la diversificació és molt gran. Bé, per resumir, la primera conclusió és coneguda, però no per coneguda. Està explicat extensíssimament i està molt ben explicat quina és la situació actual, amb moltes dades. Per tant, jo els recomano, si volen tenir una bona font d'informació, mirin les ponències, perquè són molt riques en aquest sentit també de la informació. Les causes de la insuficiència financera de Catalunya s'han visualitzat de forma molt clara durant la crisi, perquè s'ha fet palès el desequilibri de la relació dels ingressos de l'Estat en relació al de les comunitats autònomes, anomenat manca d'equitat vertical, la manca de capacitat normativa i de gestió sobre els tributs cedits per part de l'Estat a les comunitats autònomes, l'absència d'equitat entre comunitats autònomes, manca d'equitat horitzontal i, conseqüentment, manca de compliment del principi d'ordinalitat. Es fa palès que Catalunya necessita i aspira a tenir un finançament que impliqui més poder tributari, tant per prendre decisions sobre política tributària com per a la gestió completa dels impostos. Es parla sovint del deute que té la Generalitat. Sí, el deute de la Generalitat tots sabem que és important. El deute de la Generalitat, malgrat tot, és el resultat de les insuficiències financeres més que no pas de despeses excessives per manca de finançament i per
finançar els serveis ordinaris de la Generalitat, s'ha tingut que acudir a l'endeutament. I hi ha una dada preocupant que es posa de manifest en aquests treballs, que en el millor dels casos, fins l'any 2047, si es manté el context actual, no s'assolirà l'objectiu del 13% de l'endeutament sobre el PIB. Quin sistema fiscal es proposa? Bé, es planteja un sistema fiscal, lògicament, per assolir majors fites de recaptació i redistribució i reduir l'evasió fiscal i el frau fiscal. Ara bé, el sistema ha de contemplar donar resposta als grans reptes de futur d'aquest moment, com és la desigualtat, la sostenibilitat de l'estat del benestar, la lluita contra el canvi climàtic, la globalització i la digitalització. Hi ha tot un treball, més d'un, vaja, però n'hi ha un que s'extén molt àmpliament en aquests objectius. Però una altra cosa que és molt interessant d'aquestes ponències és que això no és un sistema estàtic fiscal. El món està canviant molt ràpidament. Ens hem d'adaptar als canvis. I per tant, cal adaptar la fiscalitat als nous models. Hem de ser conscients que s'està reemplaçant el treball per capital i per robòtica. S'imposen canvis tecnològics i les noves formes de comerç en les xarxes, amb les plataformes de monedes i el blockchain. I també el desenvolupament de la intel·ligència artificial aplicada a l'evolució de les màquines. Això obliga, lògicament, a adaptar les bases de tributació. Això obliga a traslladar la imposició de nòmines a valor afegit, de beneficis a fluxos de caixa, i es fan altres consideracions com passar de reduir les amortitzacions a deduir inversions reals, a incorporar les deduccions del propi finançament de la mateixa manera que avui es dedueixen la inversió en endeutament de capitals externs. Per evitar el frau o l'elusió fiscal, ben cert és que aquestes no poden ser polítiques d'un sol país. Un model tributari català. Cal que el Parlament tingui plena capacitat normativa per disposar d'un sistema tributari realment autònom, amb responsabilitat fiscal pròpia, i que es faci realitat la previsió estatutària de que sigui l'Agència Tributària de Catalunya la que gestioni, recapti i inspeccioni els tributs. Una aportació també molt important és aquella que es fixa en la necessitat de la simplificació. Tothom diu que és un sistema fiscal molt complex des de tots els punts de vista. Doncs bé, la simplicitat es demana tant pel que fa al nombre d'impostos com pel que fa a la seva regulació, gestió, recaptació i inspecció. És necessari disposar de normativa, de sistemes i dissenys administratius que ajudin a simplificar la tramitació de les obligacions tributàries, especialment pel que fa a la liquidació i tramitació. La simplicitat s'ha de tenir en compte en l'estructura del sistema d'impostos, centrant-lo fonamentalment en els grans impostos directes que recauen sobre la renda i la riquesa, com l'impost sobre la renda de les persones físiques, una imposició sobre les societats, ja amb aquests termes que hem comentat fa un moment, i un impost sobre la riquesa pròpiament dita. I en els impostos indirectes, que recauen majoritàriament sobre el consum, com l'IVA i els impostos especials, aquí tenim en compte que ens han de permetre corregir les externalitats externes, no només de tipus mediambiental, sinó també de caràcter social, sanitari o econòmic. Hi ha una aportació que penso que és important, que segurament senzilla, però estic segur que molta gent s'estirà els cabells, que d'alguna manera també es tracta de simplificar els nivells d'administracions tributàries. Tenim en compte que avui fonamentalment
a Catalunya, si imaginem un vehicle, sobre un vehicle grava l'Estat, grava la comunitat autònoma i grava els ajuntaments. Bé, per què han de fer gestió tributària les tres administracions? Fent-ne només una d'elles, quan ens anem a comprar un cotxe o quan fem qualsevol gestió, ens adrecem a una sola administració i en tot cas, com que cada administració és titular dels seus tributs, es transfereixen a cada administració el resultat d'aquesta recaptació. Hi ha també tota una ponència que treballa aquest tema. Com? Bueno, aquí l'expressió que m'ha sortit és aquesta, que és l'encomana de gestió dels ajuntaments a l'Agència Tributària de Catalunya. Cal pensar la quantitat, jo sóc un patidor de coses d'aquestes, però quan em posen una multa de trànsit intento pagar-la, després resulta que internet no em dona el certificat, me'n vaig a Barcelona i diuen no, això és de Girona. Bueno, sóc un patidor d'aquestes coses i a més, he sigut responsable de sistemes d'aquests, penso que no hi ha nom que el contribuent se'l maltracti de la manera que se l'està maltractant i amb una administració que funcionés en tindríem prou. I ara anem tancant el tema del sistema fiscal, parlant de frau fiscal i elusió fiscal. Hi ha tres treballs que han treballat molt el tema. Primer, donem una dada fiscal. A Europa hi ha 6 bilions de dòlars de patrimoni financer privat que es troben en jurisdiccions exteriors. Aquest fet suposa pèrdues d'ingressos fiscals globals de 78.000 milions de dòlars. Pel que fa referència a Catalunya, pels 4 impostos que gestiona l'Agència Tributària, la Generalitat ha fet un estudi el 2017 que situa el tax gap, la diferència entre el que hauria d'haver recaptat i el que va recaptar en voluntària, és de 789 milions, només pels 4 principals impostos. El que ens diu que el frau fiscal o la mala organització de tot plegat té repercussions amb la manca de recursos que llavors l'administració ha d'aplicar a les necessitats. El tema de l'elusió fiscal està també molt treballat en aquestes conferències, en aquestes ponències, i preocupa molt. Jo sempre poso un exemple que és molt senzill, per veure el preocupant que és això. Imaginem-nos, això respon també a un article que un dels autors va fer un dia, imaginem-nos que tenim la producció en un país, això vol dir que allà tenim els treballadors, que són consumidors d'ensenyament, sanitat, etc etc. Tot el que necessitem per la cohesió social i per donar els serveis. La comercialització la té en un altre país i els beneficis la té en un altre. Això està generant distorsions importantíssimes que tant l'OCDE com el Parlament Europeu han intentat combatre. En un dels treballs s'estudia aprofundidament les 15 accions BEPS de l'OCDE, que va contra l'erosió precisament de la base imposable i el trasllat de beneficis entre països. També els treballs que s'han fet fonamentalment en el Parlament Europeu i també en el Consell, que han aprovat directives i resolucions per evitar la pèrdua o trasllat de bases imposables, i els mateixos autors relativitzen l'esforç que s'ha fet dintre d'Espanya perquè costa molt adoptar mesures efectives sobre l'economia submergida i l'elusió fiscal a gran escala. Els autors analitzen tots els perquès de tot això. I fonamentalment hi ha un tema també important de cultura ètica. Bé, hi ha aquest pessimisme sobre l'harmonització i fa afirmar que aquesta transició a un model de cooperació internacional a on es pugui combatre l'elusió fiscal pot requerir dècades, ja que sense unificació fiscal europea serà difícilment plantejable una harmonització plena de la tributació directa europea. Aquí és on una de les aportacions del Congrés pot ajudar, en el sentit de dir, bé, si canviem la imposició sobre societats de manera que es gravin bases de tributació diferents, segurament tindrem
un estímul inferior a l'al·lusió. És una porta oberta, però està tractat. I et passo el relleu. Bona tarda. Per deixar descansar una mica del David i, i canviar de to de veu per entendre'ns, faré jo les conclusions. El grup de ponents ens han permès en aquest bloc poder fer un relat bastant continuat. Com molt bé, em sembla que m'he carregat ara. Com molt bé recull un dels autors, un dels ponents que està present avui a la sala, la sostenibilitat de l'estat del benestar és un concepte eminentment polític. Quan diem polític vol dir de decisió col·lectiva. I per tant, diguem, més enllà de un càlcul aritmètic o en el cas de les pensions un càlcul actuarial, el que cal és un cop ens hem posat d'acord sobre quin és el nivell de benestar que col·lectivament desitgem, el que cal és analitzar quines són les fonts de finançament adequades per tal de fer-hi front. I per tant, buscar aquelles fonts que donguin resposta, als dos objectius primaris d'un sistema fiscal, buscar l'eficiència i per tant tenir en compte quin és l'excés de gravamen sobre els actors de l'economia i donar resposta en termes d'equitat a quins són els usuaris contribuents i com els hi afecta. En termes d'eficiència, i s'ha dit al llarg de diverses de les conclusions que comenta el David, Catalunya està limitada perquè no té plen control sobre les seves bases fiscals. Per tant, no pot fer aquest exercici complert d'anàlisi sobre les fonts de finançament. Per tant, requeriria autonomia fiscal plena per poder resoldre per la via dels ingressos la sostenibilitat de l'estat del benestar. I en termes d'equitat, l'altre element a tenir en compte és que en molts casos s'obvia l'equitat intergeneracional. En absència, diríem, de representació democràtica de les generacions futures, doncs, aquestes no poden reclamar l'equitat que els hi pertoca. Per tant, passen a ser les perdedores d'un excés de recurs a l'endeutament per tal de finançar la despesa corrent. Per tant, en absència d'incentius a considerar aquestes generacions futures i davant d'una certa miopia decisora, diríem que prima el curt termini, el que es pot dir és que els governs el que necessiten són regles fiscals per tal de considerar la sostenibilitat i solvència de les finances públiques. Per tant, dins d'aquestes regles fiscals, diríem que els sostres de despesa passaran a ser un element principal que limitarà el creixement de la despesa de les administracions públiques catalanes i, per tant, és fonamental el treball de planificació plurianual per tal de garantir una distribució adequada dels recursos. Per això també passen a ser fonamentals instruments de revisió d'allò que s'està fent. Instruments com la pressupostació per resultats, l'avaluació de polítiques públiques, la revisió de la despesa, la comptabilitat analítica, tots ells incipients en moltes administracions públiques catalanes però no desenvolupats amb la seva plenitud. Garantir l'eficiència dels recursos públics implica també un bon sistema de garanties i per això és clau la funció interventora. Funció interventora que és fonamental que s'adapti als canvis en els models organitzatius i de governança de les administracions públiques i per tant promovent mesures preventives per tal d'evitar els riscos i contribuir a l'eficiència en el procés administratiu. Finalment, hem de dir que cal vetllar per tal d'evitar l'estigmatització dogmàtica de cap model de provisió. Models, tant públics o privats, considerant també allò que en termes de confiança social, algunes fórmules
d'economia social poden contribuir. Hi ha un apartat, em sembla que el so, no sé si algú se sent el so? Sí? Perdó, disculpeu. La regulació del sistema productiu, aquí hi ha diferents treballs, de Joan Batalla, José García Montalvo, Joan Hortalà, Ana Merino, Amadeu Petitbó, Josep Maria Raya i Adolf Tudó. També s'han tingut en compte algunes de les aportacions que s'han fet per Anna Sòria, Xavier Puig i Marc Real, d'aquests dos. Amb ànim de ser sintètics, entrem i intentem treure conseqüències de dos sectors, el cas de la banca i el cas energètic. Tot i no tenir el Banc d'Espanya a la seva mà totes les eines per controlar el volum de crèdit de les entitats financeres, la manca d'autonomia, ens estem referint sobretot a la crisi i a les conseqüències de la crisi, la manca d'autonomia enfront del poder polític va dificultar i retardar la implementació de mesures que podrien haver controlat la bombolla immobiliària financera. És obvi que les autoritats reguladores han de ser autònomes del poder polític i respectar els principis de transparència i independència en la presa de decisions. Hi ha tot un treball que s'analitza el per què dins d'Espanya es va tardar tant en intervenir quan ja es tenia informació de la bombolla i una mica la causa rau en el que s'acaba de resumir. I a nivell de l'energia es van prendre també una sèrie de decisions que distorsionaven el mercat, que hi havia importants subvencions, i el que es planteja després d'analitzar tota aquesta experiència és un nou enfocament que vagi a plantejaments més orientats al mercat, on es reflecteixi de forma transparent l'evolució de l'estructura de costos i de les tecnologies de l'energia i el creixement la creixent competitivitat dels costos al mercat interior europeu. És a dir, es necessita també una estabilitat regulatòria que porti certesa sobre les inversions, generi oportunitats de negoci i apoderi el consum. És a dir, del conjunt de treballs es dedueix que la regulació en determinats sectors realment és necessària, però necessària fins a un punt que tampoc ens allunyi excessivament del mercat. I ara, per acabar, dius que quan acabàvem fa un parell de dies les conferències, va haver-hi la satisfacció d'en Joaquim, que quan diu, mira, ja me les he acabat de llegir o ja he vist els treballs, tinc clar que a Catalunya necessitem una autonomia financera que no tenim, perquè ho necessita la nostra ciutadania. I jo em permeto afegir que hem vist que de talent, estudiant totes aquestes ponències i propostes per l'eficiència i l'equitat al sector públic, no en manquen, n'hi ha moltes. Hem de seguir treballant, tot depèn de nosaltres. Moltes gràcies. Pugin per fer la seva intervenció. Bueno, em tocaria ara presentar els dos ponents que plantejaran primer i debataran després sobre assumptes relacionats amb les seves respectives comunicacions al Congrés. Presentant en Guillem López i en Toni Castells és un pèl inútil,
són coneguts abastament de tots vostès. Es diu, i és cert, que un home es coneix pel seu pensament. He extret frases de les seves respectives comunicacions, poques. Són frases literals, a voltes connectades i a voltes no. Constataran vostès que són d'una clarividència i claredat extraordinàries. Els hi permetran conèixer millor aquests dos eminents economistes i vull assenyalar finalment que no hi ha en aquestes cites cap aportació que no sigui la seva pròpia i literal. Guillem López Casasnovas. És opinable la pressió fiscal que una economia pot suportar. La sostenibilitat és un concepte eminentment polític. Solucionar reptes fiscals com el de la sostenibilitat de l'estat del benestar requereix posar al radar el finançament contributiu i no contributiu en el que té lògica vagi a càrrec del contribuent o l'usuari. La fiscalitat ha recuperat l'interès de la teoria econòmica per la seva capacitat potencial d'actuació anticíclica. Entre els reptes pendents de l'economia es troben les noves formes d'elusió fiscal, el comerç online i el nou software que borra la traçabilitat de determinades operacions. El capital i la robòtica estan reemplaçant part del treball i la fiscalitat del valor afegit ha de guanyar respecte de la imposició sobre les nòmines. Un element important en la definició de la fiscalitat solvent és aquell que defineix les bases de la tributació sobre els fluxos de caixa. L'estat de malestar del nostre estat de benestar és la constitució del descontentament de la ciutadania que s'havia acostumat a esperar més de les prestacions. La demanda ciutadana instal·lada en una suposada gratuïtat de tot allò que és públic vol més i millor serveis sense mostrar voluntat per abordar la despesa amb més finançament i oblidant que no es poden tenir prestacions nòrdiques amb impostos llatins i amb una evasió fiscal o frau que ha comptat amb una certa acceptació social tàcita. Malestar, privatització i deute són els tres genets que hauríem de descavalcar per definir la política que és necessària pel benestar social i de la que no ho és tant. Si avaluem no qui o què gasta, sinó per qui i quins resultats aconsegueix la nostra despesa social, haurem obligatòriament de canviar la perspectiva de l'anàlisi. Esdevé avui que tot es torna potencialment endogen i solucionable, compensable, amb diners. Antoni Castells. La gran recessió ha demostrat que quan hi ha un ensorrament de la demanda del sector privat, davant d'una contracció econòmica severa, el sector públic, l'Estat, ha d'actuar amb tota la potència de foc necessària per sostenir la demanda i l'activitat econòmica. El keynesianisme en un sol país en l'època de la internacionalització de l'economia és difícil d'aplicar. L'augment de les desigualtats també s'explica per la progressiva impotència de l'Estat, dels poders polítics, per incidir de manera efectiva sobre uns mercats que els sobrepassen per tot arreu. Els canvis de cicle no signifiquen mai tornar al punt de partida d'abans del segle anterior. Nivells de fiscalitat que eren considerats acceptables als anys 60 són ara considerats simplement estratosfèrics. La raó del nou equilibri estat i mercat és la constatació de que l'acció dels poders públics només és eficaç si existeix una certa correspondència entre l'àmbit d'actuació territorial de la política i l'àmbit d'integració dels mercats. No hi ha estat sense territori. La realitat ens mostra cada dia símptomes abundants tant en el terreny polític com en l'econòmic
d'un retorn a les fronteres nacionals. La història ens diu que en el terreny de la política no hi ha coses massa irreversibles. La globalització ha generat menys beneficis econòmics dels que alguns pretenien i, en canvi, ha provocat unes conseqüències polítiques molt negatives en termes de pèrdua de poder dels governs democràtics. La creació d'institucions de caràcter supranacional planteja amb la seva mateixa arrel un problema de legitimitat democràtica. L'esquerra gestionava, però havia deixat d'encarnar un projecte polític genuí. Havia renunciat a mantenir posicions pròpies en el terreny clau de l'equilibri estat-mercat. Acceptava l'agenda desreguladora, liberalitzadora, orientada en un estat menys activista. Conseqüències de la globalització: el replegament nacional i la tecnocratització. Si el populisme és un problema, és que la democràcia està malalta. Catalunya necessita instruments d'estat per fer polítiques que convenen a la societat catalana, és el que jo apuntava. Davant del fet constatat que el model centralitzat imposat per l'estat espanyol no és el que ens convé a Catalunya. A la Unió Europea, en lloc de parlar dels límits de la democràcia, caldria parlar de l'intergovernamentalisme. Quan es trenca la correspondència de l'àmbit d'exercici de la democràcia i el del poder polític, tenim governs amb poder fictici. Quan es trenca la correspondència entre estats i mercats, tenim estats nominalment sobirans, però no realment sobirans. Els deixo amb els dos ponents, que suposo que faran intervencions molt notables. Gràcies, Joaquim. Bé, bona tarda. Vaig a veure si aconsegueixo treure-li solemnitat a l'acte. Joaquim és generós amb les presentacions i amb aquesta mena de borbolla que ha generat l'expectativa que dona sobre les nostres aportacions. Ell les llegeix des del seu món i li dona un mèrit que dintre de l'acadèmia nosaltres mateixos no li donem, perquè al cap i a la fi el que feim és volcar amb un text el que és bona part de les nostres feines del dia a dia, les nostres opinions que versam a partir del coneixement que, a la mesura que fas anys, vas adquirint. Per tant, m'agradaria deflectar l'expectativa que el Joaquim i el David, amb el resum, ha creat, i voldria retornar a un format molt més col·loquial en què vostès tinguin més oportunitat de demanar coses i xafardejar, fins i tot, algunes de les coses més o menys estereotipades, que aquestes frases contundents, efectivament extractes del text, poden assenyalar. Dic això perquè res no substituirà, per molt que ara lligui fins i tot una presentació més o menys estereotipada, el que és una aportació, en el meu cas, de més de 20 pàgines, on cadascuna de les afirmacions es matisen prou per el temor que té per un acadèmic haver-ho designat després i que pugui ser llegit per algú. Per tant, els convidaria que ho llegíssiu i continuar debatent, no ja amb aquests esquemes tan formals, sinó jo bàsicament ho faig a través dels meus articles regulars amb els mitjans. Dit això, tinc una diagnosi diria, arrelada amb els anys de recerca,
pel que fa a la manera en què afrontam el paper del sector públic a l'economia. En primer lloc, perquè separam massa sovint els temes de finançament de la fiscalitat amb els temes de la despesa i la protecció social. Això és un error perquè des d'un punt de vista de la incidència, tant econòmica com distributiva, la teoria ens diu que necessitant conjugar els dos aspectes de la intervenció pública del pressupost a l'hora de fer-ne una prognosi. Per tant, equivocat parlar només de despesa, equivocat només parlar de finançament i no veure el lligam que suposa que, per exemple, amb una conjunció com la que tenim ara de dualitat fiscal, és a dir, de guanyar pes de la imposició indirecta per sobre de la directa, en el marge el que creix és recaptació d'IVA i d'impostos especials, menys l'IRPF, menys encara l'impost de societats, tot i que fluctua amb les conjuntures econòmiques. De manera que, per la banda de la fiscalitat, sabem que se'ns entra una redistribució regressiva, perquè en proporció les rentes baixes paguen més proporcionalment imposició indirecta respecte a la seva renta. La propensió marginal al consum de les rentes baixes és més alta, per suposat que la de les rentes altes, la diferència està que us poden estalviar i altres no arriben a final de mes. Això vol dir que marginalment a les aplicacions que fem de despesa és molt important assegurar que la regressivitat fiscal que has introduït per la porta del finançament la més que compenses per la banda de les aplicacions de despesa. De manera que el resultat, la incidència global conjunta, sigui una redistribució però pobra, que és el que justifica en major mesura, tot i que feina des d'un estat universalista, justifica la intervenció pública. Aquest és un tema que normalment no se li presta prou atenció. Tenim fins i tot en l'organització administrativa les conselleries de despesa i les conselleries d'ingressos, bons a parts, es reuneixen les conselleries de sanitat per una banda i l'únic que tenen com a acord comú és que necessiten més, perquè volen gastar més, necessiten més finançament, i les conselleries d'Hisenda Autonòmica i d'administracions públiques juguen el paper contrari. Són els que coneixen el cost de tot i ignoren el valor. Llavors, aquests mons estan molt consolidats fins i tot en la regió administrativa i aquest és un entrebanc molt gran per millorar la intervenció pública. La segona cosa és que prestem atenció a la identificació de la fallida del mercat, on hi ha externalitats, en els supòsits en aquells en què l'actuació pública, en principi, ceteris paribus, en abstracte, pot aconseguir un òptim social a partir de les funcions de benestar que una col·lectivitat s'hagi volgut donar, però després ens oblidem de la gestió d'aquesta intervenció pública. És com si una volta justifiques el per què, el com i per a qui deixa d'importar. I això és un error molt gran que el podem veure tant en temes de fiscalitat com a despesa. Es mouen tots ells amb un cert fetichisme. Fetichisme de la despesa és l'universalisme, perquè tot el que no sigui universalisme de barra lliure, d'obrir els serveis, posin-se a la cua, que algú li donarem, i que li donarem depèn del que tinguem avui a la cuina, és molt fàcil per als que han de gestionar, perquè obvia tota la necessitat de prioritzar. Es pot fer simplement amb un principi d'igualtat d'accés, obres la porta qui vingui que vulgui, no li cobraran res per passar-se, per aguantar la cua i passar-se el ratet, però això està molt mal focalitzat, perquè la demanda a vegades no és la que emergeix, és la demanda latent, aquelles persones que no tenen accés al servei perquè els hi falta
el coneixement, tenen un cost d'oportunitat més alt d'accedir-hi, perquè a vegades tenen problemes de mobilitat, tenen problemes de soledat, i això ho tenim bastant ignorat, pensant que en l'equitat d'accés en els serveis públics han complert amb els objectius socials. I amb els temes de fiscalitat és un poc del mateix, funcionant molt d'una manera fetichista. Els de fiscalitat són els que sempre miren només l'eficiència econòmica, l'òptim per atiar. L'òptim per atiar és prou conegut que és un cant a l'estatu quo, perquè si no pots modificar una situació en tot context en què perquè algú millori l'altre de perdre, molta de la política redistributiva de la fiscalitat no es podria produir, perquè moltes de les coses que veiem és perquè un millori l'altre perd, i la gràcia està en veure si el valor social que donem a les pèrdues compensa o no el guany dels beneficis de la intervenció pública genera sobre els col·lectius afectats, que són els beneficiats. Llavors, aquest discurs de buscar l'optimalitat, que és una literatura molt nova, amb li diuen la new, nova, optimal taxation, que té des de Manuel Sáez, Peter Daimos, Premis Nobel, etc., que estan posant el focus en això, necessita fer explícites les funcions de benestar social que han de vetllar perquè puguem valorar entre tots, que al final el tots és una decisió parlamentària en la que tots estem presents de manera periòdica per valorar-los, si els guanys del que hi guanyen, valorats col·lectivament, són igual o millors, majors, que les pèrdues del que s'hi perden. Llavors, acabo. Si no agafes aquestes dues cosetes de manos libres, per dir-ho així, trenques la inèrcia, negligeixes d'una vegada aquesta idea de que hem de consolidar l'estat de benestar. Jo sempre dic, no l'hem de consolidar. Si consolidar vol dir enquilosar-lo, és el pitjor de les solucions possibles. El que hem de fer amb un estat de benestar és flexibilitzar-lo, i per les dues bandes, tant per la banda dels ingressos com de les despeses, perquè a la fi, si pensam en el destinatari, les dues hi poden incidir. Llavors, amb aquesta situació, sóc jo el qui promoc sempre aquesta idea de que m'importa més que els nostres sistemes de protecció social siguin solvents que no que siguin sostenibles. Un sistema pot ser sostenible, depèn de lo bojos que estem, les interpretacions que donem a la pressió fiscal tolerable. Però així tot, podem tenir un sistema que fins i tot sent sostenible, sigui insolvent. Insolvent per què? Perquè és incapaç de solventar situacions noves, reptes emergents, per les quals la societat mostra aspiracions i visualitza necessitats que des del punt de vista de resposta de sector públic som incapaços de donar. I llavors ja faig en el text una llista llarga de coses que ens venen a sobre, tant per la part de la fiscalitat, una fiscalitat que està ja, li diuen ara, zappers, la gent aquesta que fent zappings esborra la traçabilitat, per tant complica molt el que serà evitar l'elusió fiscal. Tens, per altra banda, tot el que són les inèrcies, són molt acceptats els carry forwards a l'impost de societats per les pèrdues, però potser ens hem de plantejar un carry back, que quan tens la crisi i tens la pèrdua, el finançament, l'ajut, sigui selectiu en aquelles que fins al moment de la crisi havien mostrat beneficis. Per tant, no traslladar futur pèrdues, sinó compensar pèrdues actuals en funció dels beneficis de les declaracions dels impostos pagats en el passat. Això és una altra manera d'entendre-la. Ja ho ha dit també el David, com amb economies com la nostra, que hi ha una reinversió molt gran de capital propi, igualar el terreny de joc, s'està fent un poquet, han començat, copiant dels belgues i dels italians, però han viscut molt de temps parlant de que les economies nostres estaven molt apalancades i a la vegada subvencionant les deduccions fiscals
de l'endeutament. L'IBEX reparteix beneficis, o ha anat repartint beneficis fins i tot en època de crisi, sobre la base d'endeutar-se més. Això és el món al revés, que crec que qualsevol que no necessita fer una llicenciatura d'economia per entendre que el món no pot funcionar així. Igual com en aquests moments amb el sistema financer, un sistema financer que no premia sinó que castiga l'estalvi, està clar que algú no funciona. I amb el tema de la despesa, que sigui per el biaix que tinc, tenim col·lectius molt desprotegits, la dependència la tenim en el limbo, tenim després població amb malalties rares que tenen un tractament molt precari, molt pobre, molt poc prioritzat, en canvi antibiòtics no hi ha problema, que finançaran tot el que faci falta, malgrat no serveixin per res. Estem més preparats per incorporar coses que no per treure'ns del catàleg, i tenim tota una cosa que es ve a sobre, que se'n diu estratificació, que és una manera de dir medicina personalitzada, amb unes innovacions que venen a sobre, és la metàfora aquesta, i ara sí que acabo, de l'aeroport, la tira d'avions que sobrevolen i estan esperant prendre pista vol dir posar la mà a la butxaca dels contribuents, que el sector públic els tingui en consideració, i la nostra torre de control no té cap algoritme, no té cap criteri per sobre qui ha de prioritzar, que vol dir qui ha d'aterrar primer. I bé que hi tenim low cost i tenim excel·lència en tot el que vola, i no tenim cap criteri per discriminació. Això em fa pensar que tenim uns sistemes d'afrontar el futur bastant insolvents, i això és la meva preocupació, més que els diners que guanyi el PP o guanyi Podemos o qui sigui, puguin dedicar en el futur a la nostra despesa social. Em sembla que no he aconseguit treure-li el to aquest tètric, però bé, el Toni segur que ho farà millor. Bé, primer de tot, moltes gràcies al col·legi per convidar-me. Vull estar aquí, especialment agraint al degà, que ha estat el promotor d'aquesta iniciativa, no? De recuperar, no sé quants anys després, fer un 30, no està mal. Són els cicles, no? De fer un nou congrés d'economia i d'empresa, que es diu aquest, no? Que és l'ocasió per posar en comú, no? El que és la professió amb fer aportacions en el terreny de les propostes, del pensament, no? del debat, que se situa en aquest terreny de les aportacions acadèmico-divulgatives, però que totes s'ha volgut que tinguin, em consta, doncs un rigor i una solvència, no? Seguint el terme que ha utilitzat el Guillem. Bé, que moltes gràcies, per suposat moltes gràcies als responsables d'aquest eix. Col·legi d'Economistes, per presidir aquest eix, ha escollit, o li ha demanat, l'ha invitat a un enginyer. Això ja és el màxim, no? Perquè per als enginyers acceptar presidir un eix d'un col·legi d'economistes és realment fer-nos un gran honor, aquesta és la veritat. I els hi haig d'agrair al Joaquim, per suposat, i en el David i en l'Ivan la feina ingent que han tingut per resumir en mitja hora la quantitat d'aportacions que s'han fet. I en el Joaquim, no sé si agrair-li o retreure-li, que ha fet uns headlines tan atractius que segur que el que hem dit després ha sabut a menys, no? Perquè realment, no sé, has tret petroli de les ponències. No? De manera que gràcies a tots, eh? I gràcies a tots vosaltres, per suposat, per acompanyar-nos avui. Jo, mira, la meva ponència, el meu paper, vol ser una reflexió en un terreny fronterer entre la política i l'economia a propòsit de la gran recessió. De fet, el títol és Democràcia i mercats en el temps de la globalització. Aquest és el que... I he volgut fer un conjunt de reflexions en un terreny, en un to, home, que he tractat de que fos rigorós i seriós, però una mica una reflexió que m'ha ajudat a mi mateix a posar-me les idees en ordre, no?, sobre aquesta qüestió. La meva idea bàsica, bueno, començo dient, no?, que les ondes expansives de la gran recessió
i vinc a dir, la gran recessió ha provocat efectes que es aniran veient amb el temps, no? I són com ondes expansives. Unes d'aquestes ondes s'han vist de seguida, són els efectes més immediats, un atur desbocat en molts països, 10 anys per recuperar els nivells de PIB en molts països, els que han patit més la gran recessió, un alentiment del comerç internacional, dubtes sobre el futur del nostre model, la secular stagnation, una baixada del creixement del PIB tendencial, important, que no s'ha recuperat, a diferència del que succeïa amb les crisis anteriors. Aquestes són les primeres ondes expansives, són molt visibles. Les segones ondes expansives són menys visibles i és un qüestionament sobre qüestions, sobre temes importants, que el desafiament d'algunes de les coses que semblaven veritats adquirides. Per exemple, la tornada a l'actualitat d'un tema com és el problema, la preocupació per les desigualtats, que s'ha convertit en un tema molt central i que havia estat molt menys tingut pel que era el pensament neoliberal conservador hegemònic durant 30 anys en el cicle anterior. Per exemple, la constatació de que el sector públic li toca un paper actiu en matèria de política fiscal. Sí, si voleu, la reivindicació del keynesianisme. La política fiscal és tan necessària per sortir de la gran recessió. I després hi ha un tercer nivell d'ondes expansives, menys visibles a curt termini, però que penso que estan tenint una importància decisiva, que són aquestes ondes que se situen en el terreny fronterer entre l'economia i la política. O sigui, els efectes polítics de la gran recessió. I aquí jo em vull assenyalar, n'he volgut assenyalar en l'aportació que he fet, de tres tipus, sobre tres qüestions que em semblen importants. La primera, si ens haurem de replantejar quin és el paper relatiu d'estat i mercat, l'equilibri estat-mercat. La segona, els límits de les democràcies en la globalització. I la tercera, les conseqüències que també ha tingut la gran recessió sobre la via intergovernamental que està presidint la construcció de la Unió Europea. Aquestes tres qüestions. Aquests tres temes, de fet, ja estaven aquí. La qüestió de la relació entre estat i mercat i el paper relatiu d'un i l'altre és un tema etern, no? És segurament un dels temes claus de l'economia. Els límits de la democràcia, molt bona part també, i la de com hem d'emprendre, com hem d'avançar en la integració política europea, per suposat. Però jo crec que la gran recessió ha estat el detonant que ha posat de relleu fins a quin punt amb aquestes qüestions hi ha d'haver canvis. O sigui, ha modificat les coordenades del terreny de joc. Sobre la primera, la relació estat-mercat, el pes relatiu d'estat-mercat. La meva opinió i el que vinc a apuntar en el paper és que les grans sotregades econòmiques, el que la Janet Yellen deia els extreme economic events, solen suposar sempre un canvi en l'equilibri estat-mercat. La Gran Depressió va obrir la porta 10 anys després, han passat 10 anys, però va obrir la porta al keynesianisme i l'estat del benestar. O sigui, en molt bona part la Gran Depressió es produeix per uns mercats desbocats sense poders polítics que puguin regular-los, que puguin fer de contrapès. I 10 anys després entrem en el cicle neoliberal conservador. El cicle anterior s'acaba, és el cicle de laissez-faire, i entrem en el cicle del keynesianisme i de l'estat del benestar, que comença els coneguts anys d'or de l'estat del benestar, no? Que comença mitjans, de fet, amb la Guerra Mundial, ja, no? Es consolida amb els anys, el cicle, en els anys 40, mitjans dels 40, i dura fins a mitjans dels 70. Un esdeveniment econòmic extrem, la Gran Depressió, comporta un canvi en el que és l'equilibri estat-mercat, un paper més actiu de l'Estat. Als anys 70 assistim a la stagflation, les famoses crisis del petroli, que no tenen la gravetat que va tenir la Gran Depressió, com no l'ha tingut la Gran Recessió, la gravetat que va tenir la Gran Depressió, que és una crisi provocada en bona part per xocs d'oferta, que el keynesianisme no podia preveure ni tenia instruments per lluitar contra ells. I això obre la porta a un nou cicle, que és el cicle neoliberal conservador, en el que la teoria dominant, el pensament econòmic dominant,
fa un gir, fa un cop de pèndol, si voleu. Cops de pèndol que no són mai, no són mai canvis de 180 graus, que són sempre moviments en espiral. O sigui, canviem amb l'eix estat marcat, però a la vegada pugem. Hi ha una acumulació de pensament, de background, d'instruments, de política econòmica. El procés és acumulatiu a la vegada que va girant entorn d'aquest gran eix estat marcat. I durant 30 anys assistim a un nou cicle en el que el que hi ha és un canvi de paradigma dominant a favor dels mercats i en contra de l'Estat, si voleu. La teoria dels mercats eficients. L'Estat, com menys millor. Això no vol dir que desaparegui l'Estat del benestar, evidentment, ni molt menys, ni que el sector públic no segueixi tenint un paper predominant a l'economia. Però el pensament econòmic dominant i les polítiques econòmiques dominants són polítiques orientades més aviat en una direcció, o clarament en una direcció, el consens de Washington, presidit per tres idees claus: liberalitzacions, estabilitat macroeconòmica, com menys paper jugui el sector públic en polítiques fiscals i més la política monetària millor, i privatitzacions. Doncs bé, l'extrem econòmic event que suposa la gran recessió és conseqüència també dels èxits i de les limitacions d'aquest cicle, del pensament econòmic dominant. És en bona part el pensament que es basa en pensar que uns mercats com més regulats millor són els que ens aconseguiran prosperitat i tirar endavant, el que provoca la gran recessió. I el resultat d'aquesta gran recessió hauria de conduir a un nou equilibri, un nou equilibri estat marcat. Un nou equilibri estat marcat en el qual s'hauria de produir una major correspondència entre l'àmbit d'actuació de l'Estat i l'àmbit d'incidència dels mercats. O sigui, als poders polítics els resulta molt difícil aplicar les polítiques que corresponen, els governs, els estats, quan l'àmbit d'actuació, l'àmbit d'incidència dels mercats supera en molt l'àmbit d'actuació dels estats. De manera que hauríem d'anar a un nou equilibri que trobés aquesta major correspondència entre l'àmbit d'actuació d'uns i dels altres. Ara, perquè es produeixin els canvis de cicle, aquests canvis de paradigma, no n'hi ha prou amb que el paradigma anterior hagi mostrat les seves limitacions, no hagi estat capaç, primera, en part hagi provocat els problemes que han portat a la crisi, i segona, una vegada provocada, li hagi costat molt, no tenia els instruments per fer-hi front. Calen més coses. Cal que sorgeixi un pensament econòmic alternatiu, un pensament econòmic que sigui assumit per uns projectes polítics, que aquests projectes polítics siguin capaços de tenir majories socials al darrere i que tradueixin aquest pensament econòmic en receptes que tenen èxit davant d'allò que el pensament anterior no havia sigut capaç de resoldre. També que estem en aquesta fase. Estem en un moment en el que jo crec que s'han constatat les limitacions del pensament econòmic dominant en el cicle anterior, però no ha sorgit encara l'alternativa que pugui desafiar-lo. I per això, paradoxalment, el que ens trobem és que en un moment en què el que hauria de succeir és aquest canvi de cicle, les esquerres estan més aviat perdent posicions. O sigui, hi ha la constatació d'això i que no té la traducció en el terreny polític. No sóc capaç de predir què passarà, evidentment. El que sí que m'atreveixo és a posar sobre la taula aquests elements, no? I a constatar que quan es produeixen aquests canvis, la gran depressió, fixeu-vos, es produeix a finals dels anys 20, tardem 10 anys i passen moltes coses fins que no es produeix aquest canvi. Els anys 70 és diferent, perquè als anys 70 sí que hi havia tot un cos de pensament a punt, que estava treballant en els marges del pensament econòmic i que adquireix la centralitat d'una manera claríssima. O sigui, quan Hayek convoca la reunió del Mont Pelerin a l'any 1946, allà hi són tots els que després esdevenen els referents del nou cicle neoliberal conservador. Si repasseu la nòmina dels presents a la reunió del Mont Pelerin del 46, és espectacular. Hi ha el Friedman, hi ha el Knight, hi ha, evidentment, hi ha l'Stigler, hi ha el Hayek, hi ha el Mises. Tots aquests estan allà ja preparant una alternativa. I durant 30 anys
no estan en el mainstream del pensament econòmic, estan en els marges. Però estan treballant, preparant, hi ha un cos de pensament a punt, que emergeix amb tota la seva força en els anys 70. És aquella fase de Friedman, no? Que el que cal fer és estar a punt per al moment en què les circumstàncies polítiques facin inevitable allò que abans era impensable, que és el que succeeix als anys 70. La segona reflexió la faig sobre la qüestió dels límits de la democràcia en la globalització. Si aquí la idea bàsica és la globalització provoca conseqüències econòmiques que necessiten respostes polítiques, que és sempre la gran qüestió. L'origen, hi ha unes conseqüències econòmiques i socials, però això no es resol només a través del mercat. El mercat resol moltes coses, però n'hi ha algunes que no sap resoldre. I la globalització provoca conseqüències econòmiques que necessiten respostes polítiques, és a dir, fetes pels governs a través de les polítiques. En molts casos, polítiques econòmiques, evidentment. Dit d'una altra manera, la globalització genera perdedors. En conjunt, la globalització pot ser que generi més beneficis que costos. Potser sí, alguns ho dubten. Mohamed El Erian, que és aquest senyor economista que va ser un dels grans fundadors de PIMCO i que ara és el chief economist d'Allianz, de la gran asseguradora, diu que ell ho dubta. I el Rodrigo també ho dubta bastant. Però bueno, acceptem que sí, que és veritat. Jo crec que fonamentalment és veritat. Vol dir que el saldo net és positiu, però s'ha de compensar els perdedors, d'alguna manera. Si no, els perdedors evidentment reaccionaran políticament, esclar que ho faran. Què esperes que facin? I com reaccionen si no tenim institucions al nivell en què es produeix la globalització que puguin compensar? Doncs mira, les dues reaccions que es produeixen davant d'aquest fet, és a dir, tenim conseqüències econòmiques i tenen respostes polítiques, si no hi ha les respostes al nivell adequat, el que hi ha són dues reaccions que al meu entendre les dues provoquen riscos inherents per la democràcia. La primera és la del replegament nacional, buscant dins de casa el que no ho trobes a fora. Jo crec que és una pretensió vana, a no ser que el retrocés en termes de globalització fos enorme, i això tindria uns costos globals molt grans pel conjunt, aleshores. Per tant, jo crec que és una resposta, en el fons, il·lusòria, però hi és, i només cal que traiem el cap a la finestra per veure-ho. I aquesta resposta, a més, té dues, com us diria, té dues derivades. Es produeix en una, degenera fàcilment aquesta resposta en dues direccions. Primer, amb una pèrdua de qualitat democràtica dels sistemes polítics. Autoritarisme. El que ara li diuen, s'ha posat de moda, les illiberal democracies. Democràcies poc liberals, poc respectuoses amb els drets, sobretot de les minories, lògicament, no? Però poc respectuoses. I segona, un replegament xenòfob. El culpable és el de fora. El culpable de que no hi hagi aquesta compensació, de que jo estigui malament, no és que no redistribuïm prou a casa, és que el de fora em treu el que em tocaria a mi. De manera que aquesta és la primera de les dues desviacions que es produeix, i que l'estem veient en molts països. I la segona reacció, amb perills inherents per la democràcia, és la tecnocratització de la globalització. Si pretendre que, a falta de governs democràtics elegits al nivell que correspon, són institucions tecnocràtiques les que han de resoldre els problemes. Això jo crec que té un conjunt de problemes molt seriosos, només cal veure-ho. El primer és que, evidentment, aquestes institucions, començant pel fons, que és el més famós, el fons monetari, però com podien trobar més, i els OMCs, i els bancs centrals, i els acords comercials, el que vulgueu, no tenen una legitimitat democràtica. Home, la tenen si mirem molt endarrere. Jo dic que en el paper dues estacions endarrere sí, perquè finalment hi ha governs que les han posat. Però no és ben bé una institució política intergovernamental. No és ni això. Són tecnòcrates que, a més, utilitzen bàsicament el discurs tecnocràtic. Fixeu-vos per imposar-se. No hi ha alternativa. Això s'ha de fer perquè tècnicament jo en sé molt i sé que s'ha de fer així. Escolti, és que estem parlant de problemes polítics, polítics en el millor sentit de la paraula, problemes que només es resolen trobant una solució que permeti que els diferents grups socials
uns cedeixin, els altres també, i acabin trobant una solució bona per tots. I això exigeix política, no tecnocràcia. Si la solució, encara que tècnicament sigui bona, només serà acceptada si la gent l'entén i l'admet com a bona. Això no ho fan els tecnòcrates. I aquest procés s'ha vist agreujat per una tendència molt natural, ja que tenim aquestes institucions aquí. I a més, les receptes que hem de proposar no són massa del gust dels consumidors de la recepta, els governs democràtics, que aquests sí que tenen legitimitat, què és el que fan? Dir que la culpa és de la institució, lògicament. De manera que aquests dos riscos estan aquí. I els dos són, els dos són inherentment dolents per la democràcia. La tercera reflexió la faig sobre els perills de la via intergovernamental en la Unió Europea, que és diferent que aquest últim tema que he tocat. Aquí no és un problema tant de tecnocratització, no són institucions tecnocràtiques, són intergovernamentals, que és una altra història. Alguns ho confonen, diuen, escolta, és que està passant el mateix. No, no, si el problema... Però aleshores diuen que són tecnocràtiques la Comissió i el Banc Central. No, si aquestes són les que haurien de funcionar. El problema per mi no és aquest, el problema és un altre. Si la Unió Europea ha estat sempre fruit d'un cert equilibri entre un pilar intergovernamental, els estats l'han fundada i han estat allà, i un pilar, que se li ha dit comunitari, per no utilitzar la paraula maleïda, que és maleïda pels que no ho són, federal, que era la Comissió. I sempre hi ha hagut aquest equilibri. I ha avançat sobre la base de preservar aquest equilibri. Els anys del gran impuls, que són els anys Delors, Col-Mitterrand, aquests anys, el que hi ha és un pilar intergovernamental potentíssim, França i Alemanya, sempre han de ser França i Alemanya, que aposten decididament per un procés integracionista, amb una comissió presidida per un senyor que tenia un projecte polític al cap, que es deia Jacques Delors. No tecnocràtic, polític al cap. Al meu entendre, l'euro suposa la culminació i l'esgotament de la lògica Monnet. La lògica Monnet, sabeu, n'hem parlat moltes vegades, és aquella lògica que consisteix en dir hem d'avançar en la integració política, però això si ho diem així, els ciutadans se'ns posaran en contra, de manera millor que anem avançant per realitats de fet i darrere ja vindrà la integració política. L'euro és la culminació d'això, què més que tenir la moneda única, però a la vegada és un cert esgotament. Has fet un pas ja decisiu en el terreny de la integració política, ni més ni menys que has acceptat tenir una moneda única, has renunciat a la sobirania monetària, escolteu, una de les grans símbols de l'Estat. De manera que jo crec que en aquell moment calia ser conscients que aquest pas no podia donar-se sol, que havia d'anar acompanyat d'altres passos decisius en el terreny de la integració política. No es van donar. Dit d'una altra manera, no hi ha moneda sense estat. No n'hi ha. Mireu el món a veure si en trobeu alguna. No n'hi ha. Això requeria haver aprofundit més la via de la integració política. No es va fer. En lloc d'això, va passar que es va reforçar la línia intergovernamental més aviat. Tot el període del Durão Barroso de president de la Comissió és un període en el que clarament qui manen són els estats en el Consell de la Unió. Què passa? Que la gran recessió el que ha fet és reforçar encara més aquesta via intergovernamental. Compte, durant la gran recessió, des de l'any 2010, sobretot, quan esclata la crisi del deute al maig del 2010, des d'aleshores fins ara, el procés de transferència de poder polític des dels estats membres cap a Brussel·les ha estat extraordinàriament important. Només cal que mirem la quantitat de coses que abans decidies a Madrid o a Roma, on fos, i ara es decideix a Brussel·les. Ha estat molt gran, però ha estat cap a instàncies intergovernamentals, cap al Consell, bàsicament. Bàsicament. I això pot ser inevitable a curt termini. Sí. Aquesta estació, a mi em sembla que és una estació que s'ha de passar, perquè la política es basa en la realitat i és evident que avui a Europa no estem en condicions de tenir un govern democràtic europeu de tots els ciutadans dels 28 o 27 països de la Unió o almenys dels de la zona euro. És molt difícil. Per què? Perquè falta el fonamental, que són els llaços d'unió entre els ciutadans dels diferents països que els facin sentir membres de la mateixa comunitat política, el demos. També és molt difícil. De manera que
és inevitable avançar a passos i de moment anar cap a una via intergovernamental? Potser sí, però sabent que al final ha de ser la creació d'un govern democràtic europeu. Perquè si no, per mi, que és la tercera qüestió a la que em refereixo, per això dic els límits de la via intergovernamental, la via intergovernamental no és sostenible a llarg termini, o és inviable. I això per tres raons. Primera, perquè la via intergovernamental suposa una jerarquització del poder dels estats membres. Si transferim el poder al Consell de la Unió, però allà, com tots sabem, hi ha uns que manen més que altres. Escolteu. És com la rebel·lió a la granja de l'Orwell. Tots són iguals, però són més iguals que altres. Fins al punt de que el rescat bancari per Espanya l'aprova el Bundestag i no l'aprova el Parlament espanyol. I això és molt difícil d'acceptar. És molt difícil d'acceptar que anem cap a un sistema en el que sí, és una instància intergovernamental, però en aquesta instància n'hi ha un que és el jefe. Home, a part de que és difícil d'acceptar fos quin fos el jefe, fos quin fos, ho és més si és Alemanya. El Thomas Mann ens prevenia del perill de l'Europa alemana. I deia, una Alemanya europea sí, una Europa alemana no. Cada vegada que algú ha tingut la pretensió de fer una Europa alemana, la cosa ha acabat amb tragèdia, europea i mundial. L'últim que va tenir aquesta obsessió, i la va tenir el pobre els últims anys de la seva vida, perquè veia que anàvem cap aquí i veia que era un horror, era el Helmut Schmidt, el gran canceller alemany. El Helmut Schmidt, que es coneixia molt bé els dimonis familiars del seu país, advertia cada dia que podia de que no deixéssim construir una Europa alemana. La història parla, escolteu, què voleu que hi fem? És complicada la posició d'Alemanya, perquè per una banda se li demana que lideri, que doni passes, etc., però per altra banda, que quan ho fa, diem, cuidado amb l'hegemonia alemana. Aquest és el primer problema. El segon, la via intergovernamental és una fàbrica de crear antieuropeisme, això m'ho diria així. Que la via intergovernamental genera, per les seves pròpies característiques, una lògica centrífuga, no centrípeta. En el Consell de la Unió hi ha presents els estats membres, no el govern de la Unió. I els estats membres han estat elegits pels seus ciutadans, no per tots els ciutadans europeus. I es deuen als seus ciutadans. A mi quan em diuen és que l'Angela Merkel, home, és que esclar, s'hauria de preocupar més per Europa i menys per Alemanya. I dic, és que l'Angela Merkel és la cancellera alemana, no la cancellera europea. I què voleu que faci quan va al Consell de la Unió? Pues defensar el que ella pensa que és bo pels alemans, i fa molt bé. De manera que quina és la tendència intrínseca d'un consell que és intergovernamental? Doncs és el de que cadascú mira de presentar com un èxit allò que aconsegueix pel seu país i allò que s'imposa al seu país, que és costós, presentar-ho com la conseqüència del que han fet els altres. És la lògica aquesta dels del pobre, els del sur, uns pedigüeños vagos que no peguen cop, i els d'aquí doncs, veien que els dels altres són uns moralistes que el que volen és que... No... Però aquesta no és la... Si el problema que tenim a Europa és que falta un demos europeu, mireu, això és la fàbrica d'antidemos més gran que es pot crear. Evidentment, la lògica seria molt diferent si el que hi hagués és un govern, fos un govern democràtic en el qual la senyora Merkel, per exemple, la mateixa senyora Merkel, doncs s'hagués de guanyar les eleccions per ser primera ministra d'Europa, perquè aleshores s'hauria de guanyar els vots dels espanyols i dels grecs i dels portuguesos i no els hi podria dir que són uns vagos. Compte, ella no ho diu pobra, ho diu molt poc, perquè com que ella en el fons intenta avançar tampoc no pot dir-ho que els altres, els seus, se li tirarien a sobre, no? Però hauria de fer una altra cosa, no podia anar a Grècia i dir vosaltres feu el favor de votar-me perquè sou uns vagos i jo us espavilaré, no? Hauria de dir una altra cosa. És evident que és molt difícil pensar, però fixeu-vos que és una mica un cercle viciós. Com que no tenim un demos europeu, és a dir, un sentiment compartit pels ciutadans de tot arreu de que formen part de la mateixa comunitat, no podem fer eleccions a tota Europa, però com que el mecanisme que hem creat és el que hem creat, que és que les eleccions són a nivell nacional, però cada vegada més el poder és a nivell europeu, resulta que amb aquest mecanisme cada vegada el tindrem menys.
El mecanisme ajuda molt a crear el resultat. Els Estats Units d'Amèrica es van crear l'any 1788 a les primeres eleccions, no? I l'existència d'un govern federal va ser un mecanisme de nation building importantíssim. No ens enganyem. Cuidado, i no van tenir una nació fins després de la Guerra de Secessió. Vull dir que van tardar gairebé un segle. De manera que aquesta lògica difícilment portarà que acabem tenint això. I la tercera raó, que és la que acabo dient, i a mi em sembla la més important, és que el fet de que el poder estigui dipositat cada vegada més en un mecanisme intergovernamental, cada més en un organisme intergovernamental, cada més ha augmentat el seu poder a conseqüència de la crisi, de la gran recessió, perquè la gran recessió ha posat de manifest les falles de la Unió Monetària i dir, no, cal que tinguem això i allò i l'altre. I qui ho haurà de fer? El Consell. Això porta al que per mi és el més greu, que és una fractura del principi democràtic. És a dir, una fractura entre els que elegim i els que prenen les decisions. Les eleccions segueixen sent a nivell nacional, bàsicament, i cada vegada més el poder està a nivell del Consell de la Unió. És a dir, els que elegim no manen i els que manen no els hem elegit. Aquesta és la lògica en la que ens estem trobant. I això porta, no ens ha d'estranyar, que es vagi produint el que s'ha produït, que és un distanciament creixent de les societats europees, sobretot de les que els han hagut de donar males notícies, però també les altres, respecte a dues coses, la idea d'Europa i la confiança en el funcionament del sistema democràtic. No ens ha d'estranyar. Què és el que estem veient que passa? De manera que per totes aquestes raons, jo crec que la línia intergovernamental té uns límits molt grans. I per això ja vaig veure amb gran, com us diria, amb gran esperança que un senyor com el Macron guanyés les eleccions anant a les eleccions sense tenir por de dir que ell estava per un projecte inequívocament d'integració europea, gairebé federalista europeu, perquè ell ho va dir gairebé així. Ja veurem què passa ara. Ja veurem què passa, perquè sembla que una vegada el Schulz ja no està en el govern, el Martin Schulz, els entusiasme amb els que els socialdemòcrates alemans van apostar també per un programa de govern molt europeista ha baixat bastant. També que ja veurem què passa. Però aquestes són tres conseqüències de polítiques de la gran recessió que a mi em sembla que tenen una especial rellevància i que les acabo amb dient una gran conclusió, que és cal restablir una certa correspondència entre l'àmbit d'actuació dels mercats i l'àmbit d'actuació de la política, dels estats, per una banda, però amb això no n'hi ha prou, cal també restablir una certa correspondència entre l'àmbit en el que s'exerceix el poder de decisió i l'àmbit en el que es fan les eleccions, l'àmbit en què s'exerceix la democràcia i l'àmbit en el que s'exerceix el poder polític. Molt bé, gràcies per la vostra paciència. Relators de l'eix. Si algú té alguna pregunta? Santiago. Si dieu a qui l'adreceu, anirem millor. Si dieu a qui l'adreceu la pregunta, anirem millor. Sí, sí. Certes discussions en aquest sentit, que algun dia hi ha preocupació en el sentit de dir, bueno,
comerciar amb la seva part interior i després també totes les zones de les exrepúbliques soviètiques, s'estan quedant tot el sector del comerç marítim Àfrica i el Mediterrà amb inversions molt potents, però a l'altra banda, molts d'elles dubtoses en la seva pròpia rentabilitat. Aquest element de distorsió que no deixa de ser important, com el veieu, és a dir, amb tot això que tu estàs dient. He sentit també i he assistit a alguna reunió europea doncs, intentant posar certes mesures de prevenció en el dir, cuidado, que no se'ns quedin amb inversions, elements estratègics. En fet, una inversió que no té per què buscar elements de rendibilitat, no? Se'ns pot captar sectors estratègics. Com analitzaríeu aquest element? Tirem els dos, no? Guillem? Gràcies, Guillem. No, a veure, el que resulta paradoxal és que sent així com dius tu, se li hagi brindat la possibilitat en el com es diu, Xinping? Xipiang, no? Xijing. D'aparèixer com a la d'elit de la llibertat de comerç i d'un ordre mundial obert des del punt de vista econòmic, no? Que vas passar l'any passat a Davos, recordes? Aleshores, jo crec que és evident que el cas de Xina és un cas en el qual hi ha una clara complicitat entre poder econòmic i poder polític. El poder polític té altres objectius, però entre altres coses està al servei de la potència econòmica xinesa, el que tu acabes d'assenyalar. No? Ara, això no crec que es combati amb un retorn al proteccionisme, que és el perill que a mi em sembla que s'apunta després de les decisions de Donald Trump, no? Que són molt, d'altra banda, enormement erràtiques, perquè ara després d'haver decidit això i d'haver-se retirat de l'acord de lliure comerç dels països del Pacífic, ara diu que està reconsiderant tornar a entrar en l'acord del Pacífic, no sé si com un element de pressió contra Xina. No? Jo crec que s'hauria de combatre amb la doble via de reafirmar el que ha estat l'ordre que sorgeix de la Segona Guerra Mundial, que és un ordre multilateral, basat en la idea del comerç lliure, d'anar baixant cada vegada més les barreres de tot tipus, per una banda, i d'anar construint institucions cada vegada més potents, més vigoroses i més legitimades democràticament al nivell en el que tenim la internacionalització dels mercats. Jo crec que s'hauria de combatre així, intentant implicar Xina amb això, o almenys de posar-li difícil. Però és complicat, perquè jo crec que sí que assistim. Assistim a un nou món en el qual la potència de Xina és indiscutible. Recorda que com li diuen, la fatalitat o alguna cosa així del Tucídides, no? Un gran historiador grec, és que cada vegada que hi ha un canvi de gran potència emergent a nivell mundial, hi ha una gran crisi militar. I en aquests moments s'està produint, com a mínim, un desafiament clar i possiblement un canvi. En termes de PIB, amb valors de PPI, ja hi som, i en termes de PIB amb valor nominal serà d'aquí 4 dies. L'altre dia hi havia un article del Martin Wolf en el Financial Times sobre això, precisament, no? Comparant Xina i Estats Units. Això és una realitat. Aquesta realitat porta sempre conseqüències polítiques, de tensió política, no? D'altra banda, jo no conec prou bé l'assumpte, però sembla que algunes de les operacions, de les inversions que fa Xina per afirmar la seva presència, buscant també un rendiment econòmic, són més que discutibles. Per exemple, l'altre dia la Christine Lagarde, no?, alertava de que s'ha d'anar en compte amb totes les inversions fenomenals que està financiant Xina per fer la ruta de la seda, aquest gran corredor de comunicació, no? Que moltes d'aquestes són ruïnoses, que no justifiquen sota cap concepte, no? Però llavors el que fa Xina és financiar, jo què sé, a Kazakhstan o a l'Uzbekistan, i li financia amb la capacitat que té per fer-ho, un estalvi enorme,
inversions que no tenen cap mena de justificació econòmica. No? Jo, Santiago, te faria una resposta aproximant-me als enginyers. Les úniques coses rellevants que m'ocupen són aquelles coses que gràcies a la meva intervenció puc modificar. No vol dir que no me preocupi, però el que m'ocupa són coses molt més properes, són les coses que amb les nostres decisions poden ser eludibles per bé. Llavors, cada vegada surt un tema d'aquestes característiques, jo he d'explicitar els meus apriorismes. A l'època que vaig fer 12 anys en el Banc d'Espanya, llegia tot el resum de premsa nacional i internacional, però era conscient que en la manera que et seleccionava el resum de premsa m'estaven introduint un biaix monumental. O ara, fora d'aquest tipus de conjuntura, jo llegeixo el The Economist, per cert, un dossier especial sobre el paper d'Alemanya, aquest últim número que val la pena llegir, el de Xina era fa 15 dies, d'això m'alimento, i el bloc seu, que és el bloc del CPR. I amb això entenc, i me sobra, però no tinc més temps perquè m'he d'ocupar d'altres coses. Per tant, faria una apel·lació en el policy making i que a vegades mirant massa per amunt en coses que no hi podem interferir massa, tot i que es pot preocupar com a persones, no negligem les coses més del dia a dia. Per tant, me callaré per si surt una pregunta més practicona que jo pugui contestar. Hi ha més preguntes? No hi ha practicones. Ara has de dir alguna cosa si no hi ha més preguntes. Home, sí. Tenim moltes coses sobre la taula aquí a Catalunya. Si ens deixessin fer una fiscalitat pròpia, com la faríem? Per exemple. O, donat que estem en situació de reencaix, quines coses ens serien acceptables per refer l'economia? Això hi podem incidir un poquet. Tenim un secretari general aquí, a primera fila, i tenim gent que té responsabilitats. Ajudar entre tots en un congrés, en un fòrum com aquest, per afinar com podríem millorar el benestar de la gent. Per cap i a la fi, totes aquestes elucubracions que fem o que ens ocupen i ens preocupen és per incidir en el benestar de la gent, si no, per què? Ha començat la solemnitat dels Joaquim. Els has convençut, però només queden 5 minuts. Exacte. Després, els temes que ha tocat el Toni, que són d'un gran calat, fan molt de respecte. Llavors hem perdut la part informal, col·loquial, que tenia un pot de... per fer un poquet de... És que ja el format ho fa difícil. Deixar papote per fer un poquet de xafarderia. És que el format d'aquestes, això, ara fem això de que ens posem aquí en plan com si estiguéssim a casa amb el living, no?, que es deia abans. Però ells no, segueixen aquí. Sí, sí. Clar, això m'ha complicat. No? Hauríeu de fer una pista de ball aquí. De tota manera, ah, mira. Perfecte. Has convençut una. A veure per on sortirà. Tu em parles dels robots. Sí. Sí. A veure, ara marcava molt la localització de les empreses el diferencial del cost salarial. I en aquest sentit no ha anat bé
la globalització ni tampoc la construcció europea. La construcció europea se'ns havia dit que l'espai econòmic s'ampliava fins a 28 i que el cost de so el compensaria l'espai social. La mesura que amplies i fas més ample l'àrea econòmica, i fas més gran l'àrea econòmica, l'heterogeneïtat augmenta molt, de 10 a 28, i això sabem, per sentit comú, que dificultarà encara molt més la convergència social. La convergència social a Europa jo ja no l'espero, ja no diguem de la globalització. Però això era en el moment en què el cost salarial marcava molt. I el dúmping, en el cas dels xinesos, que es deia, no, però en la mesura que guanyin renta i progressin, naixerà una reivindicació sindical, que voldran unes condicions de treball més dignes. Jo hi tinc una filla que hi viu ara, a Xina, vull dir, sé quina és la podredura de la societat amb la que es treballa encara avui a Xina. I en lloc de passar això, el que ha passat és que, i que després del sindicat vindria el requeriment de la democràcia, no ha passat res de tot això. El dúmping continua sent dúmping, això em sap greu, però donar alguna raó al Trump, que suposeu que no li tinc cap simpatia, i ha retreçat en l'últim congrés del Partit Comunista, ha retreçat tota aspiració a una democràcia més o menys formal. Però, ja no sé a nivell de Xina, perquè les relacions capital-treball a Xina no tenen res a veure amb les europees. Però per nosaltres, el que hi hagi una robotització i que ja no siguin tan decisius els costos salarials, ens fa més possible la reubicació de les empreses, però ens complica molt tots aquells treballadors que tenim, que això també va repartit per barris, que tindran una obsolescència manifesta i incapacitat de reciclar nul, que bàsicament procedent de la construcció i d'alguna àrea de serveis. Per tant, tindrem un problema agreujat relativament amb el tema de l'atur, però des d'un punt de vista d'ubicació empresarial, les deslocalitzacions ja no es manifestaran amb la duresa que s'ha manifestat ara. És un poc el panorama que me'l veig. Joaquim. Més preguntes? Albert. Sí. Aviam, no serà una pregunta fàcil, però és una pregunta que jo crec que pot respondre tant el Toni com en Guillem. Repassant una mica les recomanacions que ha explicat el David i l'Ivan, totes tenen molt de sentit comú i totes, diguéssim, responen a aquest objectiu fonamental de buscar un sistema, un model més eficient i més equitatiu, i la veritat és que s'ha de felicitar a tots els que hi han participat perquè són recomanacions de, diguéssim, molt treballades. Ara bé, lligant-ho una mica amb el discurs que feia el Toni, no? Sovint diguéssim, estem veient com hi ha un desajust entre el que és la legitimació democràtica i el poder de les institucions. No? La meva pregunta anava més cap a una altra banda, és a dir, com podem fer que aquelles recomanacions que ens semblen de sentit comú i que ens semblen les més adequades per avançar cap a un model més eficient i més equitatiu siguin a la vegada més semblants a les que desitgen els ciutadans, perquè veiem que això no passa. Si llistéssim, si féssim un programa electoral amb aquestes recomanacions, no m'atreveixo a dir si aquest partit guanyaria les eleccions, probablement no. Per tant, com el nostre objectiu és fer que les decisions públiques cada vegada siguin més semblants a les que són o ens semblen més convenients, com o quines coses poden disminuir aquest gap entre el que és convenient i el que és escollit democràticament? Voilà. No, em deixes començar? Sí. M'ho agraeixes i tot. No, d'aquesta terra tinc coses a dir. No, començar a dir, no que no diguis res, jo sé que diràs alguna cosa. No, és que és la gran qüestió, no? És a dir, com aconseguir que els programes amb els que et presentes a les eleccions, primera,
corresponguin amb allò que faràs després quan governis. Això és el primer, esclar. I segona, que siguin a la vegada programes guanyadors, però diguin realment allò que cal fer per resoldre els problemes de veritat. És aquella famosa frase del Juncker, que fa més de 10 anys, abans de la gran recessió, que deia, tots sabem què hem de fer, no era sortir de la crisi, encara no hi érem, per fer front als problemes que tenim, el que no sabem és com guanyar les eleccions si ho diem. Exacte. O si ho fem, perquè si ho diem i si ho fem. Aquest és el gran tema, moltes vegades en política. No? Aleshores, has de veure com concilies una cosa que és una realitat com la vida mateixa, que és que la política, doncs, l'objectiu dels partits és assolir el poder, amb que això no vagi en detriment, com a mínim, al 100% de l'interès de país. Com ho aconsegueixes? Aquest és el tema. I és, escolta, això necessitaríem, suposo, que ens vinguessin aquí els politòlegs més il·lustres, més eminents, per parlar-ne. Jo crec que hi ha moments en les vides dels països en els que les coses no juguen qüestions essencials, estem en fases més o menys estables, que no cal fer massa més. Però hi ha moments en els que els grans consensos són necessaris. Els grans consensos per fer possible un gran pacte. El gran contracte social, el gran contracte social, això és indispensable. I això no és d'un partit contra un altre, això ho han de compartir, perquè un gran contracte social no el pots canviar cada 4 anys en funció de les majories parlamentàries. Són els substractes sobre el qual un país funciona 20 anys, 25, per una generació. I que defineix les grans regles del joc, fixa't, del contracte social, que és, que deia abans el Guillem, de la redistribució. Escolta, tots hi guanyem, si tenim un ordre social acceptat, estable, en el que hi ha les regles del joc que es respecten, que tothom s'hi sent còmode. Un llibre del Blitz deia, la democràcia és, com deia, no deia un gran negoci, deia, la democràcia és molt bona pels rics, venia a dir. És així, contracte social també. Ja sé que si deixes que això funcioni com la llei de la selva, els rics aconseguiran més, però serà la voracitat, de dir, no, jo no em conformo amb tenir un sou, no sé, aquests sous estratosfèrics actuals, no? Algun d'aquests del JP Morgan, que veig que té uns resultats excepcionals, deu guanyar 500 milions d'euros l'any. Bueno, vol 600. Bueno, a lo millor se n'adona que li convé guanyar-ne 300 perquè la societat tingui tot això. Llavors vol dir el gran contracte social que estableix les regles de la redistribució. Els límits de la fiscalitat i les prestacions de l'estat del benestar. O sigui, els que surten guanyant en aquesta redistribució, els que tenen un saldo positiu, no poden aspirar a que, com que tenen majoria social, aquest saldo sigui il·limitat, i els que surten perdent perquè tenen un saldo fiscal, un saldo negatiu, paguen més del que reben amb aquest joc, no poden aspirar que el saldo sigui zero. És això. Ara, noi, això què exigeix? Això jo crec que exigeix una gran capacitat de lideratge per a algunes d'aquestes forces polítiques, per part d'algunes, perquè no se sentaran totes un dia i diran, oh, hem descobert que ens cal un gran contracte social i demà a l'hora d'esmorzar ens hi posarem. No, cal que alguna d'aquestes tingui el lideratge suficient com per crear les condicions que faci inevitable a les altres haver d'acceptar-ho. Això només sol succeir històricament en moments, aquesta la Yellen deia, d'esdeveniments econòmics extrems, bueno, econòmics, socials o polítics extrems, que el lideratge hi és en moments fundacionals, normalment. Pactes de la Moncloa, molt fundacional. No? El de Gaulle, el Churchill en el seu moment, bueno, el Churchill el van treure, perquè el Churchill estava a la conferència de Yalta i se'n va tornar, perdó, de Potsdam, juliol del 45, i se'n va tornar cap a Anglaterra perquè havia perdut les eleccions amb l'Àtil. Vull dir que aquest, després d'haver guanyat la guerra, no? Però són moments d'aquests, no? És molt difícil, si no. El meu instrument és de consens, és buscar consensos. Els consensos que identifiquen resultats no funcionen, perquè si expliciten el que hi ha darrere,
sempre hi ha coalicions que afavoreixen o entorpeixen aquell consens i acaba esveint-se. Tan prest com allò que havies insinuat es veu concretat amb un catàleg, amb una llista, amb un dret de ciutadans, etc., la gent fa cames enrere. Llavors el consens s'ha de basar en els procediments, no en els resultats. En aquest sentit, jo no estic tant en contra de l'agencialització. Sí, quan creem una agència, identificam sempre amb un argument tècnic el que algunes decisions que s'han de prendre, que són causa justa, s'han de prendre, com per exemple que si fem una política monetària europea no pot estar a l'albur de la política fiscal que faci cada estat més o menys embogit, o si han de prioritzar serveis sanitaris no pot dependre de si un partit està en el govern o està en l'oposició i viceversa. Per tant, l'argument és pactar uns procediments, això ha de venir d'una llei de Parlament, per tant en els que tots hi participem, en el vel de la ignorància, sense saber l'aplicació en el cas concret futur d'aquell procediment, quin resultat donarà, i una volta consensuat el procediment, si algú es desvia del resultat d'aplicar aquest procediment, ha de justificar perquè no segueix la recomanació. Això amb les actuacions de política monetària que se'n diuen prudencials, o les del sector sanitari amb bastants països, els anglosaxons i els nòrdics en general, es diu fes o explica per què no fas. La recomanació de fer esdevé d'una agència que té períodes com el Banc Central Europeu, com el Banc d'Espanya, etc., per sobre del cicle polític, i en principi això s'hauria de preservar, que té un coneixement, un expertís tècnic, que no qualsevol que digui el que li passi en el cap ha de ser decisiu, i a partir d'aquests procediments aplicats en els casos concrets futurs, els resultats no els qüestionem. I si els qüestionem, en el Parlament, davant la ciutadania, algú ha d'explicar per què es desvia d'aquesta recomanació. Per tant, no perds legitimitat del demos que dius, que deia el Toni, perquè el procediment és el degut, és el que hem acordat en el val de la ignorància, que diria el John Rawls. I l'aplicació del resultat, si algú es desvia, perquè no sostreim la decisió final en el país que vulgui decidir sortir de l'euro o el que sigui, o un país que no vol aplicar unes prestacions que l'agència li ha recomanat que apliqués, ho ha de poder fer, però haurà de justificar. Trasllades la càrrega de la prova, si no fas, explica per què no fas. I això sempre, com a mínim, dona un valor a la transparència, i com que la causa és justa, necessitem una política monetària coordinada, si volem tenir una moneda única, o necessitem un catàleg de prestacions perquè no ho podem tenir tot i de la millor qualitat, doncs com que la causa és justa, la mesura que el procés que seguim és el degut, del resultat en principi no en feim baralla política. Això seria el petit instrument de fer cosetes. Escolteu, ens n'anem. Jo tenia dues preguntes i com que no me'n vull anar sense plantejar-vos, us plantejo aquests dos temes molt ràpidament. A mi em sembla que en el tema de Xina hi ha dos problemes molt importants. Un és la propietat intel·lectual i l'altre és l'auditoria dels comptes de les empreses xineses. I no cal entrar en detalls què ha passat a Sinopec amb les inversions europees o què ha passat amb les còpies claríssimes de productes europeus. Si Xina vol participar en el mercat mundial ha de complir aquestes regles i no les compleix. Per tant, Xina necessita un Deloitte, un Pricewaterhouse que auditin els comptes de les empreses públiques i de la mateixa manera un respecte a la propietat intel·lectual. I l'altre comentari que us volia fer és que a mi em sembla que els instruments que té Catalunya per fer la política econòmica que ha de fer no són coherents amb les capacitats que té la Generalitat. Però això no és un plantejament nacionalista, això és un plantejament de racionalitat econòmica. I em sembla que tot el que fem en el sentit de separar la demanda de racionalitat econòmica en l'administració de la comunitat autònoma de la reivindicació política anirà a favor nostre. Però això s'ha de fer, perquè
no té sentit. El finançament de les autonomies, tots sabem que no té sentit. Inclús el govern fa 4 anys que ho tenia d'haver renovat i no ho ha fet. Vull dir que em sembla que hauríem d'incidir en això, però intentant separar, a mi em sembla que seria molt important, la reivindicació política d'una qüestió que és merament administrativa, econòmica i de bon govern. Què opineu? No, home, que has fet una magnífica conclusió per acabar la jornada. Jo crec que ets el president. No era la meva intenció. Molt bé, gràcies, Joaquim. Moltes gràcies a tots.